Molt bon dia! Ací Esther Minado, començant la previsió meteorològica des de l'estació de tren de Benifaió. Bé, com podeu apreciar, la intensa boira s'ha apoderat de la zona, impedint completament el pas de les màquines ferroviàries. Confie en que no pensares començar les teues vacances avui, estimat espectador. I ara connectem en directe amb la gran professional Esther Minado des de la plaça de Benifaió. Esther? Gràcies, Esther. Ens trobem ací al centre neuràlgic municipal on la intensa pluja no dona un moment de tregua. S'ha disparat l'alarma per la possibilitat de desbordament de la font de la plaça, fet que està començant a atraure a molts turistes amants del surf i del bodyboard. Donem pas a la admirable professional Esther Minado, que ens informarà de la situació a la font del Llauraó. Gràcies, Esther, bonica. Ens trobem ací a la font del Llauraó, on les típiques temperatures tropicals de la zona conviden a refrescar-se amb un bon bany d'aigua fresca. Com podeu veure, la gent no para de plegar durant tot el dia i així pràcticament no cap una agulla. S'espera que les temperatures es mantinguen durant tot el cap de setmana. I ara, sense més dilació, connectem amb el icono periodístic del moment, la immillorable, inigualable Esther Minado des de les afores del tren. Esther? Bé, sembla que se'ns colen imatges del passat, no sabem ben bé per què. I ara sí, anem a tractar de connectar amb Esther. Gràcies. Gràcies, Esther. Ens trobem ací a la urbanització Pla de la Lluna, on la típica ratxa de bon temps ha deixat pas a una lleugera brisa de desesperança i desolació. Però això no és cap problema per als despreocupats habitants d'aquesta urbanització, ja que avui inauguren el pàrquing veïnal. I fins ací la previsió meteorològica d'aquest especial estiu Benifaió en directe. Gràcies i molt bona nit! Hola, bon dia! Estem a Benifaió en directe. Anem a preguntar a la gent si coneixen els pressupostos participatius. Anem allà! Hola, bon dia! Tenim així el xurrero del poble. Com li diuen a vostè? Juanjo. Juanjo, saps tu el que són els pressupostos participatius? Pues la veritat és que no. Sap vostè què són els pressupostos participatius? No. Explica-vos-ho. No. Ui, jo no sé res d'això. Ah, no? Pues no. No. Estem preguntant a la gent del poble si saben algo sobre els pressupostos participatius. Sabeu el que són? Salvador, tu ja saps. Sap vostè què són els pressupostos participatius? Pues no, diu que no n'hi ha, i tot és un desastre que ho diuen, no sé per què, pues l'alcaldessa és una xica molt bé. Hola, tenim així una treballadora. Com li diuen a vostè? Cris. Viva la fallera! Mira, estem preguntant a la gent del poble si sap el que són els pressupostos participatius. Sap vostè? No tengo ni idea. Pues no. Jo digo a una que sàpia millor. A tu què t'apareix? Mira, estem preguntant a la gent del poble si sap el que són els pressupostos participatius. Saps el que són? No, pero crec que serà algo que l'Ajuntament, el govern, tindrà per a nosaltres, els ciutadans. Mira, jo l'explico un momentet molt ràpid, val? És el sistema en el que el poble pot participar a l'hora de gestionar els pressupostos municipals. Ah, vale, molt bé. Vale, entenc. No sabem en què se gasten, lo que entra, lo que és i en què se gasta. Hi ha que participar en l'administració del poble, en els diners del poble, que se gasten com hi ha que gastar, fomentant l'empleo, apoyant a la gent, rebaixant els sueldos, els grans sueldos. Això hi ha que rebaixar-ho. Hi ha que apoyar el de baix, a la xicoteta empresa,
la gent que no tingui que pegar a fugir fora a treballar, buscar així, incentivar. Hi ha molt que recórrer, hi ha molt que treballar encara, molt. Un poble també. Ai, que guapa eres. Que no, di que no, Vale, pues nada. ¡Mamá! ¿Acudiste al ple el otro día? Sí, ¿Y qué te va a parecer? muy bien, me pareció muy bien, completo. ¿Sí? ¿Te agrada? Me ha agradado mucho, mucho. Que podem entrar després, que podem opinar, que podem dir el que pensem les persones de la peu. Sí. És el més genial que s'ha fet. Sap vostè que n'hi hagué el dimarts un pleno municipal? El dimarts que ve? El dimarts passat n'hi hagué un, este dimarts passat. Bé, pues jo no m'enteri, si no sé que haver anar. Va acudir vostè a ir al ple? No vaig poder, però m'ho han contat. Jo sé que li han rellevat el sueldo a l'alcaldessa. Molt ben. ¿Se ha reduïto? Sí. ¡Ay, qué bé, señor! Mira, pues una de las cosas que se va a conseguir es que el sou de l'alcaldessa s'ha reduït a la meitat. Me pareix, però que s'havia d'haver fet ja fa molt de temps. Pero guapa, no passa res, perquè la majoria de los ciudadanos gastem este diners per viure. Mi marido treballa i gana 1.200 euros, jo tinc que viure tot el mes i puc, mírame, per favor. ¡Oh, y estupenda, y estupenda! ¿Vale? Claro que sí. A ver, entonces, aprenden un poco de economía doméstica que nos viene bien a todos, aprenden a no tirar tanta basura, aprenden a comer bé, perquè una vegada que compres les coses ben comprades, pues la disfrutas millor i la fa tot millor. Aprenden a no comprar porque sí, porque estamos muy acostumbrados a ir por ahí comprando como unos locos y ya verás, cariño, tú podrás, así como yo puedo y como la mayoría de los ciudadanos españoles están aprendiendo a poder también. ¡Bonica! I vas veure que realment se pot fer alguna cosa? Tens esperances? Pues esperamos que sí, que se solucione todo poco a poco. Vamos poquet a poquet, como dicen. Pues sí, moltíssimes gràcies, encantada. 6, 7 y... Fins així, Pepitilla. Fins la pròxima. Mua. Els propers dies 2 i 3 de setembre es celebrarà per tercer any consecutiu el Festival Expressa't Art i Música a Benifaió. Com cada any, el festival acollirà en diferents espais art, música, teatre, skate, moda i una fira d'artesania avantguardista. L'Expressa't aposta per la creativitat i les tendències independents que donen oportunitats a noves generacions d'artistes valencians, sent un espai obert i per a tots els públics. Hola, bona nit. Com estàs, xefa? Bona nit, benvinguts. Estic orgullós de que hàgiu vingut així al meu bar a gravar el plat típic que serà l'enveja de tot el poble de Benifaió. Comencem? Presenta'ns el plat. Avui anem a deleitar-vos amb una baguette típica mediterrània, més que mediterrània, benifaionenca. Arrelat, així. Amb guarnició d'ibèric curat amb mercromina d'Utiel, no de ningun altre lloc. Oh, de ningun altre lloc, sols d'Utiel. Ens han portat fa una horeta, ben fresquet, ferment làctic produït a la masia de la Mocarra. Tot això banyat amb un bany de banyeraes d'oli d'oliva, però d'oliva bona. Afegit i alineat convenientment i presentat, per supost, amb un toc de tèmpora d'estiu. Interessant, lo de la tèmpora d'estiu. Sí, ja ho comprovaran ja. Anem a començar, aleshores? Anem a començar. Si et pareix bé? Clar que sí, vinga. La clau, que el pa siga del dia. Bé. A veure, té que tallar-se... A veure, procedim a tallar... Molt bé, ja tenim el pa tallat. Vale, sí, perfecte, tot ben fresquet del dia després. Anem a procedir, abans de res,
a alinear-lo amb unes gotetes de l'oli balsàmic que estàvem comentant fa un segonet. Atenció. Molt bé, xef, molt bé. Un toc. Molt bé, passem al següent plat. Sí, perfectament alineat. El següent pas, que és... Anem a procedir ara a tallar el formatge, el ferment làctic procedent de la masia de la Mocarra. Directament fresquet, A veure, tenim que tallar-lo a tranxectes finetes. La clau és que estiga ben fresc. Espera, sí. I que les franges es queden molt finetes. Passem al segon plat. Un problema tècnic. Són les coses del directe, com podeu veure, això està fet en este mateix instant on són les... M'he deixat el rellotge a casa. Ja tenim el pa degudament alineat en l'oli balsàmic. Procedim a afegir-li el formatge degudament tallat i fresquet. Vale, ben fresquet, al plat. Bé. Molt bé, molt asseat, xef. Quin és el següent pas, per favor? Vale, perfecte. Finalment ens queda només afegir la guarnició de l'ibèric curat amb mercromina d'Utiel, de ningun altre lloc, d'Utiel del bo. Delicatessen. Delicatessen. Abans de res, vull comentar que així hauríem de tindre la típica pateta de pernilet, saps? Però degut a la crisi, no ens hem pogut permetre el luxe de comprar-la. Aleshores hem anat a qualsevol de les xarcuteries que hi ha així a Benifaió, és com la qualitat màxima. Només cal preguntar per l'ibèric curat amb mercromina d'Utiel i te'l serviran en seguida. Així tenim el pernilet. No us preocupeu, que a pesar de la crisi, gràcies a Déu, podem apreciar la gran qualitat del pernilet així del terreny. Quina bona oloreta! Atenció, procedirem per tant a ficar-ho... Este és un pas molt important. Perfectament. Perquè si no està ben col·locat, el sabor variarà. Dos o tres capetes que estiga ben condimentat. Que estiga ben guaixadet. Aleshores, així tenim mare meua. Falta el toc final. Explica'ns, ja. El toc final és la tèmpora típica d'estiu de Benifaió. En què consistirà? Aleshores, així està la tèmpora. Màgia borràs! Temporeta d'estiu, ben alinyada i ben fermentada. I així podeu sí. Veure el nostre plat típic de Benifaió. Sí. Ara només cal provar-lo i deleitar-se amb el seu sabor típic. L'enveja de tots els bars de la contornada. Ara el provarem. A veure, sosté el micro, per favor. Sí, com vostè vulgui. Delicatessen! Un sabor més increïble que fa l'entrepà este, per favor. Inigualable. Està bon, Perfecte. L'enveja de tots els bars, com jo vos he dit. Així vos esperé, perquè vulgueu quan vulgueu.